Ja ho tinc! Sí, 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 sí. Agafaré una taula amb la boca i la transportaré uns metres fins que ja no pugui més. Clar. George Christen, Luxemburg. Va ser capaç d'agafar una taula amb la boca i moure-la 11,78 metres. Fàcil, fàcil. Amb una senyora de 50 quilos a sobre. I ho va fer perquè va voler. No ho necessitava per guanyar cap rècord. Ostres, seguiré pensant. Ei, què està passant? Doncs no t'ho creuràs, però el Jan s'ha proposat entrar al llibre Guinness dels rècords. Oh, no. Sí, passa tota la tarda pensant idees. Ja està, noies, ara sí! Faré una cursa i seré la persona al món en córrer més de pressa. Flipat. Ho faré vestit de maduixa. Joan Singleton. Va tardar 1 hora, 35 minuts i 45 segons a córrer una mitja marató a Turquia. I anava vestida de maduixeta. Ho sento, Jan. Podria ser la persona en aconseguir el rècord Guinness i intentar fer rècord Guinness que ja existeixen. Total. Hola, ell és en Jan. Hola! Però què t'ha passat? Primer, recuperar aire. I segon, intentar fer algun rècord. I què? L'has aconseguit? Ha sigut la persona amb fer el wall més llarg del món? No. Vale. Però què t'ha agafat ara amb el rècord Guinness? És que l'altre dia estava fent un vídeo de rècords Guinness més ràndoms del món, que després veuràs, vale. I vaig pensar, si aquesta colla de frics poden fer els rècords, jo també. I què? Res. És que està tot fet. Per cert, tu no tindràs una disfressa de Barrufet? No crec. És que estava pensant, i si ens disfressem tots de Barrufet i fem com una concentració enorme? Jan... No. Mira, Irlanda 2008, es reuneixen 1.253 persones vestides de Barrufet. M'ho dius en sèrio? Sí, de veritat. O sigui, la gent no té feina o què? Bé, jo ara estic igual. Mira el vídeo i jo continuo donant voltes. D'acord. No sé si recordeu que l'any passat en Grau us va portar un vídeo amb alguns rècords Guinness molt estranys. Doncs jo avui he volgut buscar-ne d'encara millors i us porto rècords Guinness molt random, d'aquells que no s'us passarien mai pel cap. Vosaltres podríeu enganxar-vos una llauna al cap? Jo la veritat és que no, ni una. Però hi ha algú que sí, és en Jamie Kiron, i és capaç d'enganxar-se 10 llaunes al cap. I tot això perquè té una condició física especial que li permet enganxar subjectes fent el buit, com ara un retolador o fins i tot un mòbil. I atenció, perquè si un dia us voleu deixar barba, podeu provar d'ajuntar-vos amb els vostres amics i intentar superar el rècord de la cadena de barbes més llarga del món. Això sí, haureu de ser mínim 70 persones, perquè el rècord el van fer amb un total de 69. Us imagineu com de llarga hauria ser la cadena de barbes? Doncs perquè us en feu una idea, va arribar fins als 50 metres, és a dir, un edifici de 16 plantes. I aquest rècord Guinness segur que no us l'espereu, però quan us l'ensenyi, el recordareu per sempre, perquè és molt original. És èpic! És el rècord de gossos fent la conga. Sí, sí, 14 gossets en fila. I és que mireu que bé que ho fan i com es col·loquen de més gran a més petit. Són uns cracs. I acabem amb el barret més alt, que fàcil de portar no deu ser. El rècord d'alçada d'un barret el té Odilon Ozer, un estadounidenc que va crear un barret de fins a 4,8 metres. Ho veig poc pràctic, la veritat. Jo em quedo amb les meves bandanes. I aquests són alguns rècords Guinness molt ràndoms. Em pregunto si podria fer un rècord de bandanes al cap. Bé, és igual. Ens veiem a la propera. Adéu, adéu! Què t'ha semblat? Estic molt d'acord amb tu. La gent té molt temps lliure per veure tu, també. M'agrada que em facis aquesta pregunta. Jo no t'he preguntat res. Ja tinc el rècord Guinness que faré. Vale, jo no t'havia preguntat... És igual, quin? Treu el llibre. Busca-ho el llibre, va? Segur que no hi és. Mira, mira, mira. Faré el màxim de salts que pugui amb... una olla al cap. Una paella a una mà i això no és tot. Una anella que me la posaré a l'altra mà i aniré girant. Ah! Què? Va, segur que no hi és. Busca, busca. 2018. No. Suècia. No, que és broma, Jan. A veure si estàs a punt de fer un rècord Guinness. Va, em proposo entrar a la història. Però abans que entri la nostra àrbitre per prendre el temps i controlar que tot sigui legal. Quina responsabilitat! Això pot ser un moment
històric. A veure, Lola, 30 segons, ni més ni menys. D'acord. I conteu els salts que faci. Va, va. Estic nerviós, eh? Contem, contem. Poso cronòmetre... Jo conto els salts. D'acord. La tapa. La tapa. Va. Cronòmetre preparat. Ah! Jan, seràs una estrella. Estàs preparat? 3, 2, 1, ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 53 salts, ja! Molt bé! Oh. Molt bé! La tapa, calla! Molt bé! Lola, té, t'ho passo per darrere. Seu! Seu, Jan! Et coronem... rei dels salts! Molt bé! Jan, una cosa, jo ara m'agradaria molt provar-ho també, vale? Vinga, va. Va, cai, cai, cai. Què? Home, ara que ho he fet jo, tu... Però tranquil, que jo no, que no et superaré. Calma, no passa va, res. Va, va. Vale, va. Poso cronòmetre, eh, també. Dóna'm. Oh, vale. Té. Vale. Estic molt content, eh? 53 salts. Fort. Molt bé, eh? Realment molt bé. Va, eh? 3, 2, 1, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41, 41, 41, 41. M'estàveu pagant! Bé, cai, no està malament. Bueno, et faltaven 13 segons. 41. Buah, si hagués seguit, t'hagués guanyat. No, m'hagués guanyat, estic flipant. No podia, no podia, no podia. Però segueixo sent... 41, molt bé. El guanyador d'aquest rècord. Molt merescut, Jan, molt merescut. No podia gestionar-ho. Moltes gràcies. Ho has fet molt bé. Em sento com... Amb ratxa, no sé, és com que tinc l'energia per fer més rècords, no? Ah, sí? Com quin? I si ara em comptes d'una olla al cap ho faig amb una galleda? Buah, segur. De fet, aquí, un noi el 2000... Prou. Acomiadem. D'acord. Adéu! Ho he fet fatal, crec que ho vull tornar a intentar, eh? Sí. M'ha fet una mica de mal al cor. I si ho proves amb una galleda, com he dit jo? Vale, va. Però és que aquí el 2001... No, però és que... Doncs no... No. No. Va, anem a buscar una galleda. Però no voleu saber la història?